Bon dia. Espero que em sentiu bé. Soc Núria Agustí, soc investigadora del programa de protecció vegetal sostenible aquí a l'IRTA de Cabrils i us vull donar la benvinguda a aquesta jornada que hem pensat que seria molt interessant sobre els saltirons de la colza. La idea de fer aquesta jornada és perquè nosaltres tenim un estudi dins del programa Hortanet sobre el saltricó en cultius de fulla. I llavors vam pensar que seria molt interessant aprofitar l'experiència dels nostres companys de l'IRTA a Mas Badia per ajudar-nos a aprofundir en aquesta plaga i com combatre-la. Pels que no estigueu familiaritzats amb el programa Hortanet, és un programa que està impulsat pel Departament i pel nostre programa de protecció vegetal sostenible de l'IRTA, i la finalitat és establir una col·laboració més estreta en certs temes entre aquest institut de recerca i el sector hortícola català. Per entrar, podeu utilitzar el link aquest que us he posat a dalt i si cliqueu aquí, doncs entrareu a la pàgina web d'Hortanet i veureu que aquí dalt hi ha unes pestanyes i hi ha la pestanya d'estudis. Si cliqueu aquí, veureu els estudis que estem portant a terme aquest any, val? Els estudis en curs. Doncs el 2022 en tenim 7 d'estudis, com la influència del contingut de matèria orgànica del sòl en la sanitat vegetal o la utilització de plantes per formar part dels marges florals, el control del cuc del filferro, el control de Licus analvergínia, el control de pugons amb mongeta, el control de nematodes amb tomàquet i, finalment, aquest que us estava comentant, del saltricó en cultius de fulla. Aquest estudi va començar el 2021, l'any passat, i en aquell moment, com que no teníem massa idea del problema del saltricó en cultius de fulla, doncs vam començar molt des del principi. I els objectius de l'any passat van ser doncs, estudiar el període de presència dels adults, que són els que realment causen els danys, sobretot en cultius de fulla, i la seva abundància, i també mirar quines espècies teníem i sobre quins cultius estaven presents. Per això, doncs, vam col·locar un munt de trampes grogues en un munt de parcel·les i vam veure que aquest saltricó doncs, el trobàvem en molts cultius diferents. Perdó. Des de crucíferes, solanàcies i altres cultius com la bleda, etc. Dels 3 cultius més importants on vam trobar més presència de saltricons, va ser la col, la bleda i l'albergínia, doncs vam estudiar la seva abundància i vam veure que hi havia 2 pics importants d'adults. Un, al mes de juny, tant en col com en bleda, i degut a la primera generació d'individus que estaven hivernant i que emergeixen. I després un altre pic a principis d'agost, que és quan emergeix la segona generació. En albergínia vam observar un pic molt important al juliol i després, en les dades que teníem, no ens va permetre estudiar si hi havia un altre pic més endavant, però pensem que també és el cas. Tant en col com en bleda, vam veure que les principals espècies, en un 90%, eren aquestes dues, Filotreta crucifera i Filotreta ondulata. I en el cas de l'albergínia, en un 99% gairebé, era Epitrix hirtipennis.
A partir d'aquestes dades, que bueno, per nosaltres van ser molt importants saber de quines espècies estem parlant i quan estan presents, vam plantejar l'objectiu d'aquest any, que era determinar si el període de presència del saltricó de l'adult en les fulles està relacionat amb l'estat fenològic del cultiu o, contràriament, no depèn de l'estat fenològic, sinó que depèn de l'època de l'any. I això per nosaltres és molt important per poder precisar millor el moment en el que cal aplicar les mesures per controlar aquesta plaga. Per això, aquest any doncs, estem estudiant la dinàmica de les espècies principals de cada cultiu, en col, en bledes i en albergínia, i per això doncs, col·locarem trampes al llarg de tot el cicle de cultiu, en la mateixa parcel·la, i farem recomptes no només dels saltirons, sinó també anotarem l'estat fenològic de la planta i els danys observats. Amb tot això, l'any passat vam saber que el grup d'en Joan Serra, que és investigador del programa de cultius extensius sostenibles de l'IRTA a Mas Badia, a Girona, doncs vam saber que estaven duent a terme un estudi sobre el saltiró de la colza i vam pensar que seria molt interessant que vingués a explicar-nos doncs, les seves experiències i que ens ajudés una mica doncs, a trobar solucions per combatre aquesta plaga en cultius de fulla. El seu grup doncs, porta molts anys treballant en colza i en altres cultius extensius i darrerament doncs, està estudiant la biologia d'aquesta plaga i com combatre-la. Per tant, doncs, passaré a donar la paraula a en Joan Serra perquè faci la seva exposició. Dir-vos que durant l'exposició podeu anar fent preguntes a través del xat i quan acabi l'exposició, doncs, passarem, jo les llegiré i passarem a respondre doncs, totes les preguntes que tingueu. I res més, doncs vinga, endavant, Joan. Moltes gràcies, Núria, per la presentació. Bé, anem a començar el que seria aquesta comunicació en aquesta sessió informativa que, bueno, que el nom inicial és saltricó, tot i que la gent que estem en cultius extensius, almenys aquí a Girona, més que saltricó, parlem del saltiró. I ho concretarem doncs, el saltiró de la colza, que és el cultiu doncs, que nosaltres tenim doncs, més experiència. És a dir, vostre permís parlem més de saltiró que de saltricó. Val? Vinga, la presentació que us faré, i l'he dividit amb aquests apartats, farem primer una mica d'introducció del cultiu i dels saltirons en general. Llavors, ens centrarem en el que és més important en les nostres condicions, que és el saltiró, que nosaltres l'hem batejat amb el nom de gros, el tiró gros de la colza, que és Psilodes crisocèfala, i veurem diferents aproximacions de la plaga, de sistemes de control i introduirem coses que estem mirant noves en referència a material vegetal, com intervé el material vegetal amb el control, ús d'alguns bioestimulants i altres mètodes de lluita que s'estan proposant doncs, en altres llocs. I acabarem doncs, fent una mica un camp mas amb el que podríem dir unes consideracions finals. Comencem, doncs, per la primera part, el que seria la introducció. Bé, com que, de fet, està dirigida, entenc que aquesta jornada, la gent d'Horta, molt de l'Horta, començava fent una breu introducció del que és el cultiu en el qual nosaltres treballem, que és el cultiu de la colza. La colza és una crucífera que té unes flors molt cridaneres, de color groc, que segurament que tots heu vist passant per les carreteres, i és de l'espècie Brassica napus, és a dir, que seria bastant propera a algunes espècies importants que es fan servir en Horta, com pot ser, per exemple, les cols i d'altres. L'ús principal que tenim de nosaltres de la colza, o l'aprofitament principal, és el gra, del qual el primer ús seria per la producció d'oli, per l'extracció de l'oli, que té un contingut molt alt en oli, i després el subproducte que es queda, que és el que és la farina o el tortó, també té importància per l'alimentació animal, sobretot perquè té un contingut en proteïna també destacable i important. Si fiquem ja amb el que seria el saltiró, de fet, com parlem de saltiró, és una denominació genèrica, que no ens referim a una única plaga o una única espècie d'insectes, sinó són un conjunt d'insectes que tenen unes característiques conjuntes i que ens ataquen, en el nostre cas, al cultiu de la colza. Entre aquestes característiques, que tots són coleòpters, és a dir,
quan són quan estan en estadi adult són escarabats, per dir-ho un llenguatge més col·loquial, són de la família dels crisomèlids i entre les principals espècies que ens destaquen trobem el que seria la més important, la que hi destinarem més estona, Psilodis crisocephala, que nosaltres anomenem saltiró gros, i llavors hi ha tota una altra sèrie d'espècies que són sobretot saltiró de les crucíferes, Filoteta, que s'ha fet menció abans, doncs serien aquest conjunt d'espècies el que aconseguim en saltiró. Una de les característiques que tenen és que tenen la capacitat de saltar, d'aquí ve el nom, i això és normalment és degut a que tenen les extremitats posteriors, doncs les tenen més desenvolupades. Els danys que ens els causen sobretot als adults, el que passa que en el cas de Psilodis crisocephala també poden ser les larves, i normalment els danys són sobretot quan les plantes són petites, que ens fan mossegades, sobretot els cotiledons i les primeres fulles, que ens poden fer danys molt importants, tan importants com que es poden matar, destruir la planta. Ho podem veure en la figura que tenim aquí associada en aquesta diapositiva. La forma que s'ha fet servir tradicionalment per controlar és l'aplicació als tractaments insecticides, tant bé sigui a la llavor com en vegetació. Llavors ho veurem. I també veurem com anem evolucionant cap a sistemes, podem dir, més sostenibles. Bé, en aquesta introducció havia fet també una menció a el que serien els saltiros de les crucíferes, que seria tot el podíem ficar dintre el gènere majoritàriament Filotreta, perquè llavors ens dedicarem ja només al que és el saltiró gros, que és el més important per nosaltres. En aquest cas, Filotreta són uns coleòpters més petits, per això l'altre el diem gros, aquests serien entre 2 i 2,5 mil·límetres, és més petita que el saltiró gros de la colza, i aquí els danys ens venen exclusivament dels adults, que el que fan ens fan lesions en els cotiledons. Aquí podem veure una planta de cols en l'estadi de cotiledons, que són importants sobretot en l'estadi a les vores del camp. Solen estar, penseu que la colza l'estem sembrant allà al setembre o octubre, solen estar presents sobretot en plantes de crucíferes, molt sovint renadius de colza. Això ens lliga una mica també amb la informació que es havia dit abans la Núria, que trobaven pics d'aquestes plagues doncs, el mes d'agost. I llavors una de les formes que tenim de controlar la més habitual seria l'ús d'insecticides, tot i que també sovint se fa menció a no destruir, diguem, aquests renadius de colza que pot haver-hi fora del camp perquè no ens emigrin en el camp. Si hem de fer tractaments, doncs al guindal tenim, es diu, quan un 25% de la superfície dels cotiledons o les fulles està afectada, tot i que sovint el que s'utilitza sobretot és veure la velocitat d'avançament. Si tenim atac i ens avança molt ràpid, doncs normalment se sol fer els tractaments. Ara sí que ja ens centrarem i passarem a el que seria el saltiró que dedicarem més de temps, que és el que en diem gros, que seria Psilodis crisocephala. Aquest, si comencem una mica descrivint com és, en adult hem dit que és un escarabat de mida una mica més gran dels que hem parlat abans, 3 a 5 mil·límetres, que té un cos negre en tonalitats brillants i la característica que succeeix bastant dels saltirons que tenen les extremitats posteriors més desenvolupades i doncs, tenen la capacitat aquesta de saltar. Posen els ous al terra i llavors també quan emergeixen les larves també poden atacar el cultiu de la colza. Són aquestes que podem veure aquí en la diapositiva, mesuren entre 1,5 i 8 mil·límetres. I llavors, bueno, a vegades és interessant conèixer algunes característiques per diferenciar les altres plagues que poden afectar la colza i aquí sobretot ens fixem amb el cap, que és d'un color bru o negre, i unes plaques pigmentades que tenen el cos, que no es veu massa bé, i tres parells de potes negres, sobretot per diferenciar-los doncs, d'altres plagues, com poden ser els cors que afecten la colza. El saltiró de la colza, els danys principals d'aquest saltiró que ens fa, ens ve dels adults. És els que podem veure en la fotografia superior, que són com mossegades, de forma més o menys, fiquem-hi, circular, més o menys arrodonida, que es pot afectar als cotiledons, però també es pot afectar a les primeres fulles i també més endavant. El que passa que els danys, quan en el nostre cas són realment preocupants, és quan es produeixen en els primers estadis, perquè en aquests primers estadis ens poden debilitar molt la planta o inclús es poden matar la planta, provocar un nombre elevat de pèrdues de plantes i això llavors sí que constitueix un dany més important. Com hem passat aquest estadi de 3-4 fulles, ja la planta és més vigorosa i normalment els danys, doncs, diguem-ne, s'hi pot ja conviure i per això deixen de ser importants. En el cas d'aquest saltiró, també hem vist que poden ser importants danys de larves.
Aquí podem veure també en aquestes diapositives les larves. Les larves són com una mena de minadors que estan en els pecíols de les fulles, en l'estadi ja més avançat, ja estan en un estadi de roseta, que les fulles ja són més grans, i també poden produir danys, tot i que sempre se'l considera, diguem-ne, un dany secundari en comparació amb els dels adults. I, bueno, se sol acceptar que 3-5 larves per plantes normalment se poden acceptar sense que hi hagi pèrdues massa importants. El fet de 3 o 5 depèn també del vigor que té la planta. Bé, d'aquestes plagues, nosaltres el que hem realitzat són seguiments de les poblacions. De quina forma els fem, aquests seguiments? En el cas dels adults, el que estem utilitzant són cubetes grogues, com la que podeu veure a la part esquerra de la diapositiva, que hi fiquem aigua amb una mica de sabó per tancar la tensió de l'aigua i poder capturar els adults, que podeu veure aquí on són les captures que tenim. Aquestes cubetes de color groc les col·loquem arran de terra, estem parlant dels moments en què comença a néixer la colza, i es permeten, bueno, saber fins a quin punt ja l'atac és important o no. En el cas de les larves, fem servir un mètode similar al que són coneguts com a berlesse, que seria agafem unes plantes, els fiquem sobre un enreixat, normalment en un lloc que hi hagi llum, i a sota doncs, hi ha una cubeta, una bandeja, que és amb aigua, i quan surten les larves queden atrapades en l'aigua i llavors els podem comptar de forma fàcil. Aquí això ens permet doncs, fer un seguiment de les poblacions i bueno, per ficar uns llindars. En el cas dels adults, sabem que de 20 a 30 individus doncs, hi ha 17 llindars importants que poden fer-se danys, i en el cas de les larves, aquí normalment els llindars ja no són tan importants, perquè quan les larves estan a l'interior del pecíol, normalment els tractaments no tenen sentit. D'aquests seguiments de poblacions us podem mostrar alguns exemples d'alguns seguiments. Això són de la campanya passada, el 2021, que va seguir tota una sèrie de finques, de parcel·les de colza, de diferents localitats de Girona, com podeu veure en el gràfic que està aquí adjunt. Ordis, Bàscara, Viladamuls, Cornellà del Terri, Viladasens, Palol de Revardit, etc. La forma de mirar les poblacions ho feien comptant el nombre d'adults que havien capturat per parcel·la. I es pot veure que era molt diferent en unes localitats o en altres. N'hi havia algunes que les captures eren realment importants, aquestes que podeu veure en blau, i altres doncs, que no en capturàvem o en capturàvem molt poc. Podeu veure també la figura de baix, doncs, com són les trampes aquestes que utilitzem. El que vam fer va ser intentar relacionar aquestes captures que teníem amb els danys que observàvem en les plantes de colza, que és el que podem veure a la figura que tenim a la dreta. Aquí els danys es mostren en percentatge de plantes afectades. Podem veure que una parcel·la on el número de captures va ser molt alta, que és aquesta de color blau, que és ordis, si anem a la gràfica de la dreta, també en color blau, podem veure que els danys, el percentatge de plantes afectat també era molt alt. És a dir, que hi havia una correspondència de captures altes d'anys alts. El que també ens va passar és que en alguns llocs que no en van capturar molt poques, com seria el de Bàscara, aquest color més grisós, doncs hi van veure danys importants. Es pot veure doncs, també els danys del setió per veure una altra cara, una altra fotografia, el que teniu aquí sota. També hem fet seguiments de larves, amb el mètode Berlesse que us hem explicat anteriorment. Seguint les mateixes parcel·les que hem vist, doncs aquí podeu veure les larves que observàvem per planta. Podem veure que a Ordis, que és on també havien capturat més adults, el número de larves que van trobar per plantes doncs era molt més elevat que en altres llocs. Hi havia una correspondència també amb captures altes, en aquest cas en presència, captures altes d'adults, en presència important de larves més endavant. Bé, anem a passar ja una mica a el que serien mètodes o sistemes que podem tindre de control d'aquesta plaga. Fins ara, la forma tradicional que s'ha fet de controlar la plaga ha sigut en tractaments insecticides. Aquests tractaments insecticides es podien fer a la llavor. De fet, nosaltres venim d'uns anys enrere on el problema el teníem molt solucionat amb l'aplicació d'una sèrie d'insecticides que probablement molts coneixeu, de la família dels neonicotinoides, com pot ser el Climidacloprid, el Gauge o d'altres, que permetien un control satisfactori de la plaga. Tots aquests productes, diguem-ne, han estat prohibits. És a dir, aquesta eina ja no la tenim. Ara mateix no existeixen
gaires productes per tractar la llavor, sí que n'està apareixent un que seria l'humiposa, o la matèria activa és el fiantra noliprol, que és un producte que en aquest moment no està registrat aquí a Espanya, però sí que en llavor pot sembrar llavor procedent d'altres països de la Unió Europea, com sempre quan el tractament s'hagi fet en aquests altres països i estigui autoritzat en allà, i això és el que està fent, que està entrant, i bueno, les eficàcies que tenim són una mica desiguals. Va? Vinga, l'altre sistema de tractament habitual seria fer-ho ja amb les màquines d'aplicacions d'aplicacions de fitosanitaris, com la que podem veure aquí a la fotografia, i normalment seria fer els abans de la naixença, però sobretot com la planta és petita. I aquí els disposem tota una sèrie d'insecticides que la majoria són de la família de les piretrines, que segurament coneixeu, cipermetrina, deltametrina, lambda-cialotrin, etc. Aquest seria encara ara el mètode, diguem-ne, més emprat probablement. Quines eficàcies tenim amb els tractaments d'insecticides? Bueno, sempre són variables. En tot cas, aquí, bueno, aquí us mostrem un dels resultats que tenim de fets que venen de tres assajos que vam fer a la campanya 2021, una a Cabanelles, a l'Alt Empordà, l'altra a Caldes de Montbui, al Vallès Oriental, i l'altra a la Tallada d'Empordà, que havien fet tractaments amb piretrines majoritàriament. I aquí podem veure, en el gràfic que tenim, podem veure la comparació entre les parcel·les que es van tractar amb un color més fosc i les parcel·les que no es van tractar amb un color més clar per cada una de les localitats. I aquí ho expressem en danys de saltidor, és a dir, el percentatge de plantes afectades. Val? Podem veure que, en general, allà on no es va tractar, hi ha un percentatge de plantes afectades que és una mica més alt. Tot i així, les diferències no acaben de ser clares. És a dir, el tractament sí que ens produeix una disminució, diguem-ne, a reduir el nombre de plantes afectades, inclús els danys. En aquestes dades que tenim en els assajos, també tenim la constatació de que quan els danys són molt importants, si no es tracta, doncs el problema és gros. I tractant, doncs el pot solventar doncs, amb una part important. Anem avançant amb intentar veure com podem controlar la plaga i ja fent-ho de formes, podem dir, més sostenibles, minimitzant ja el que seria l'ús de fitosanitari. Llavors, aquí un dels aspectes importants és considerar el material vegetal, és a dir, les varietats, els híbrids, en el cas de la colza. Coneixem que els híbrids, quan neixen, no tots tenen el mateix vigor. N'hi ha uns que tenen més vigor i en els primers estadis n'hi ha un que es desenvolupa de forma més ràpida que d'altres. Si aprofitem aquesta característica, doncs d'alguna manera les varietats que tenen una capacitat de desenvolupar-se de forma més ràpida i arribar abans, més enllà d'estadis de 3-4 fulles, que ja els anys de saltiró són menys importants, doncs això pot representar un avantatge pel control del saltiró. I en aquest sentit és el que s'està fent en alguns països i nosaltres també hem anat mirant com podíem conèixer aquesta capacitat de les diferents varietats i això ho hem fet, nosaltres ho estem fent en aquest moment, mirant la capacitat de cobriment del sòl. Això ho fem amb fotografies zenitals, seria com la que podem veure aquí, fotografies diguem-ne, des de la perpendicular i llavors amb una sèrie de programes mirem quina és la superfície que cobreixen i a partir d'aquí se poden saber quines són les varietats doncs, que tenen més o menys vigor un desenvolupament més ràpid en aquests primers estadis. També sabem que si ens fixéssim amb les larves, doncs això també pot variar entre híbrids. Bé, aquí tenim alguns dels resultats que hem fet això. Això són dades que venen d'aquesta campanya, 21-22, i podeu veure en les fotografies unes fotografies que són comparables a dues varietats. Una que és LG Aviron i l'altra que és la B-316 OL, que una, LG Aviron, és una varietat que ens cobreix molt més ràpid que la V-316 OL. Entenc que es veu clar en aquestes diapositives. Si això ho agafem i ho comparem, podem veure el gràfic, aquí hem fet dues mesures de cobertura vegetal en dos estadis, un més inicial que seria 4 fulles en l'eix horitzontal i un altre més tardà que seria 6 fulles en l'eix vertical. I podem veure bueno, que hi ha unes varietats, que són les que estan encerclades, Ostine, Casperien, LG Aviron, que semblaria que tenen uns desenvolupaments més importants en els primers estadis i que aquesta característica ens podria ajudar a escapar-nos dels possibles danys de saltiró. Anem a parlar
d'una altra metodologia que també pot ser interessant de cares al control de la plaga, que seria l'ús de bioestimulants. Com parlem de bioestimulants, fem referència a un conjunt ampli de productes diferents, però que tenen la característica, és un conjunt de productes, de substàncies, a vegades microorganismes, però tenen la característica que tenen la capacitat d'afavorir el creixement, la nutrició i la tolerància a estressos abiòtics i abiòtics de la planta. De substàncies d'aquestes n'hi ha moltes i de diferent naturalesa. Poden ser des de substàncies orgàniques senzilles, aminoàcids, de diverses proteïnes, etc., macromolècules orgàniques, macro i microelements, estrates de vegetals i algues, i també poden ser microorganismes i els seus derivats. Nosaltres ens fixarem en aquest darrer grup de microorganismes i els seus derivats, que són uns dels que s'estan utilitzant en principi per escapar-se d'aquest problema del sol tiró. Aquests microorganismes es poden aplicar a la llavor, es poden aplicar directament al sol o en vegetació. Els més importants que s'estan utilitzant en la colza serien productes com l'Integral Pro, que és un formulat a base d'un bacteri que és Bacillus amyloliquefaciens, l'MBI-600, l'Star Cover, és una altra tecnologia que incorpora també un bacteri, Bacillus amyloliquefaciens, l'IT45, i una estrata de la planta, Thiamopsis solarioides, i també bueno, hi ha altres productes, per exemple el RISP, que s'aplica directament al sol, que també té Bacillus amyloliquefaciens. Què fan aquestes bactèries? Tenen la capacitat d'estimular les defenses de la planta. Tot això ens permet millorar el vigor a la sortida d'hivern, un efecte similar al que estàvem buscant amb les varietats, i indirectament això ens permet reduir els danys del sol tiró, tot i que bueno, és un ajut més que una solució total, amb la qual cosa també sovint s'han d'acompanyar amb tractaments insecticides. Bé, aquí mostrarem alguns dels resultats que tenim amb l'ús de productes d'aquest tipus. Aquí us mostrem els resultats d'unes actuacions fetes a diversos llocs, a Sant Martí de Tous, a l'Anoia, a Cabanelles, a l'Alt Empordà, a Caldes de Montbuí, al Vallès Oriental, a la Tallada d'Empordà, al Baix Empordà. I podem veure que per cada una localitat la comparació entre una llavor tractada amb Integral Pro i una sense tractar. Entre la tractada amb Integral Pro és amb el color més fosc i la sense tractar és amb el color més clar. I podem veure els danys de sol tiró, un percentatge de plantes afectades. Si veieu, s'observa una certa tendència a ser una mica menor, no clara, una mica menor, en els llocs on hem ficat l'Integral Pro. Les conclusions o els tasques que tenim és dir, no observem un increment clar de plantes amb el tractament d'Integral Pro, ni tampoc es veu clarament que disminueixi els danys de sol tiró, tot i que podríem dir, cursant, si voleu, que es pot veure una certa tendència en aquest sentit. Un altre bioestimulant d'aquest tipus és la tecnologia Star Cover, que aquesta l'hem assajada a Cabanelles, l'Alt Empordà, i l'hem assajada també a Caldes de Montbuí, al Vallès Oriental. Aquí igual, mostrem els danys de sol tiró amb l'aplicació amb Star Cover en color més fosc i sense l'Star Cover en testimoni, amb el color més clar. I també s'intueix com si hi hagués una mica més de dany en els llocs, diguem-ne, on no s'havia aplicat a l'Star Cover. És a dir, el testimoni una mica més d'any s'intueix, tot i que les diferències en cap cas són clares ni molt significatives. Vale? Això faria referència a l'ajut que es poden donar aquests bioestimulants. Anem a parlar d'altres sistemes de lluita, inferir una mica sobre el que serien doncs, altres sistemes, altres aproximacions de lluita. Bé, una de les aproximacions, nosaltres no l'hem provat, però sí que l'estan fent en determinats centres, per exemple a França i així, és el cultiu associat de colza. Bé sigui el cultiu associat amb lleguminoses o amb altres crucífers que fiquem que són més atraients pel sol tiró. Si es fa un cultiu associat, normalment hi ha un efecte de confusió visual o amb l'olor que fa que les plantes de colza no siguin tan atacades i en el cas de les crucíferes se sap que hi ha determinades crucíferes que tenen un major contingut en glucosinolats, que són els compostos apreciats pel sol tiró. El glucosinolats era un compost que també era present a la colza, el que passa que amb la millora genètica s'han anat reduint per fer colzes més aptes, sobretot el que sigui per l'alimentació del bestiar. Si sembrem altres espècies
doncs, que tenen més major contingut, sembla que el saltiroc preferiria anar en aquestes altres espècies abans que anar en la colza. És un dels sistemes, no l'hem provat, però és un dels sistemes que s'està proposant. També es poden fer aproximacions que en podem dir més globals o gestions a nivell de territori, no? Que engloben tota una sèrie de qüestions. Per exemple, obtenir plantes més vigoroses, anem parlant, però ja no únicament amb les varietats, obtenir-ho avançant la data de sembra o localitzant els adobs durant la sembra, no? Intentar que el cultiu sigui menys atraient pel saltiró. Per exemple, sembrant en zones properes cultius coberta que puguin ser més atractius o cultiu associat que n'hem parlat. O, per exemple, sembrant en moments que no hi hagi saltiró. Per exemple, una de les coses que també estem mirant és intentar anar a sembres més tardanes, en períodes més frescs, que el saltiró ja no és actiu, en varietats, per exemple, de cols de tipus primavera, també podria ser una opció que podria tindre sentit. O fer tota una sèrie de qüestions que puguin afavorir el control natural. Pot ser des de treball del sol, em sembla que no ho hem comentat, però els ous es posen en el sol i si es treballés on se'n poden destruir, ficar bandes florals perquè hi hagi més auxiliars, etcètera, etcètera. És a dir, que hi ha tot un ventall de possibilitats per anar avançant amb aquest control que podríem dir més sostenible. Bé, fet això, anem a fer una mica de camp mas del que hem dit, una mica unes consideracions finals. Hem vist que el saltirons és una de les plagues importants de la colza, però que amb aquesta denominació hi ha un conjunt de coleòpters d'espècies diferents i el que ens hem contemplar com és important seria Siloides crisocèfala, tot i que també hi ha filotretes, el saltiró de les crucíferes, que probablement és aquest el que pot entroncar també més amb les problemàtiques que hi ha en Horta. Els principals danys es venen sobretot dels adults en formes de mossegades a la fulla, mossegades de forma més o menys circular, a vegades irregular, val? I que els danys poden ser tan importants, i aquí és on es causen la problemàtica, que es poden arribar, diguem-ne, a causar baixes molt importants de plantes i això pot esdevenir un problema important. En el cas del saltiró gros, que és el que ens hem centrat més, els seguiments que fem nosaltres en el cas d'adults ho fem amb cubetes grogues, també es poden fer si hi ha la intenció de seguir les larves mitjançant tecnologies similars al que es poden identificar amb el nom de Berlese. Si ens anem amb el control de forma tradicional i encara ara majoritàriament s'està realitzant a través de tractaments insecticides que es poden fer després de la sembra i en els primers estadis vegetatius. Veiem que el treball del material vegetal o aconseguir híbrids, sobretot que tinguin la característica de tenir un vigor inicial més elevat i un desenvolupament inicial també més ràpid, és una característica que ens pot ajudar a escapar-se dels problemes principals del saltiró. Hem vist el paper d'alguns estimulants, no clars, amb les dades que tenim fins ara, i també hem vist doncs, que les metodologies o les possibilitats de control no únicament es limiten a això, sinó que n'hi ha més, que nosaltres ara mateix no en tenim experiència, però que segurament en propers anys haurem d'anar explorant. Bé, jo amb això ja vaig anar per acabar i agrair doncs, als companys del programa de producció vegetal sostenible, els que m'hagin donat l'oportunitat doncs, de poder-vos adreçar a vosaltres i de fer aquesta comunicació. I també els fer menció que una part de les dades de les coses que us hem mostrat procedeixen sobretot de dades que hem obtingut a través de dos grups operatius, els teniuen aquí mostrats i amb això ens agraïm al Departament d'Acció Climàtica i en menció gent d'Europa el suport que ens ha donat i també al Fons Europeu Agrícola de Desenvolupament Rural pel mateix el suport doncs, que ens ha donat. I ara sí que ja acabo, i bueno, acabo amb una foto d'una planta que te reconeix que és molt maca, que és la colza, i amb un, si voleu, un desig, no? o una proposta, no? És a dir, que el saltiró, doncs, bueno, com passen moltes coses, no? Segurament, ben segur, que si anem augmentant el seu coneixement, anem coneixent cada vegada millor, ens lograrem arribar al que és un objectiu, que seria tenir un control, diguem-ne, més sostenible. Bé, aquí acabo. Moltes gràcies per la vostra atenció i, bueno, estic a la vostra disposició per preguntes i el que considereu doncs, oportú. Bueno, moltes gràcies, Joan. Molt interessant la teva xerrada i a més penso que ens pot donar moltes pistes de com
mirar de combatre aquestes plagues en cultius de fulla, també. Si us sembla, passaré... Hi ha un parell de preguntes i jo també en tinc alguna més i, bueno, doncs, començarem amb el llistat de preguntes. Aviam, diu... La primera diu, teniu alguna experiència amb plantes trampa per retirar els adults del cultiu? En aquest moment nosaltres no tenim experiència, però és una de les línies que he apuntat de futur que segurament podria tindre interès de treballar. I sabem, o almenys les informacions que ens arriben d'altres zones, de que hi ha plantes que poden ser més atractives pel seu tiró que el mateix cultiu de la colza. Si recordeu, jo he parlat en termes d'altres crucíferes, que sobretot que tenen majors continguts en glucosinolats. Llavors, una de les coses que es podia explorar és, diguem-ne, fer un cultiu associat a un taller, una part d'aquestes altres crucíferes, només per això, per, diguem-ne, reduir el dany a la planta que realment ens interessa de cara a la producció. És a dir, és una cosa, no tenim experiència, ja ens agradaria, diguem-ho així, però és una línia d'aquelles que probablement ens hi hem de prestar atenció i en un futur anar seguint fins a veure quin recorregut té. Sí, jo també penso que és molt interessant aquesta aproximació i quan vaig estar estudiant una mica el tema del que s'havia fet al Saltricó per cultius de fulla, jo havia vist algun estudi amb rave i amb mostassa i potser serien unes possibles candidates a provar. Penso que poden anar bé, però bueno, no ho sé, nosaltres tampoc hem provat res fins ara. Però fins que tot va amb la mateixa línia, eh? O sigui, estem parlant de tecnologies que tenen punts coincidents com a mínim. Sí, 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 i tant. Hi ha una altra pregunta que diu, què pensa que pot haver passat en aquelles parcel·les on no es va apreciar gaires adults però el dany va ser elevat? No ho sabem. A nosaltres ens ha sorprès, és a dir, queda molt bé que trobis, i de fet ens ha passat algunes parcel·les, que van capturar molts adults i llavors això es va estar reflectir doncs, en la presència de danys, inclús més endavant de larves. No? Però també és veritat que va haver-hi algunes parcel·les que això no es va passar. El que sí que és cert és que aquesta parcel·la que això no es va passar és una parcel·la que era sembrada bastant més tard. No sé si això pot tenir alguna explicació o no, però per ser honestos no tenim una explicació clara del que ha passat. Perquè una de les coses que suggeries era potser plantar més aviat, o sigui, o plantar quan encara no hagin aparegut els saltricons, no? Exacte. És a dir, una de les formes segurament de lluita o d'evitar els danys o els problemes és intentar fer coincidir els moments que són sensibles, en aquest cas de la colza, que estem parlant sempre de com és petita, en moments en què, o bé, o una de dues, o la colza té un desenvolupament, diguem-ne, molt ràpid, més ràpid, o bé hi ha poca presència de, o ja no hi ha presència, diguem-ne, del saltiró. Una de les coses que de fet hem començat a provar alguna coseta, però segurament també haurem d'intensificar-ho, dintre la colza hi ha material vegetal molt diferent. Hi ha varietats de cicle llarg, de cicle curt, i és a dir, tenim material vegetal que ens permet adaptar-nos a diferents dates de sembra. Si anem evolucionant cap a material vegetal que està adaptat a dates de sembra, per exemple, més tardanes, que fa més fred i ja el saltiró no està actiu, doncs probablement pugui ser una manera, diguem-ne, de minimitzar els danys. Però també és una cosa que hem d'anar explorant, eh? És a dir, tot això són coses que hem d'anar explorant i, bueno, el que deia, anar generant coneixement i segurament anar generant coneixement podrem anar trobant doncs, sistemes que ens permetin, diguem-ne, avançar amb el control de la plaga de forma més sostenible i també minimitzar els tractaments. Sí. Jo, aprofitant que no veig més preguntes, jo en tenia una. Has comentat que els ous els posen al terra, al sol, i que llavors les larves, jo pensava que estaven a les arrels, però has comentat que entren als pecíols de les fulles. Abans de que entrin en el pecíol, creus que hi hauria la possibilitat de poder aplicar un tractament
per les L1s que acaben de néixer, tipus nematodes o tipus fongs entomopatògens o alguna cosa així? No sé, el que planteges ho desconec. El que sí que una de les coses que s'utilitza o que es planteja també com a sistema de lluita és que si agafem una aproximació, que a vegades cal fer-los, una aproximació més àmplia que el simple cultiu, si estem en una zona i poden haver-hi, per exemple, cultius de coberta que puguin ser atraients pel saltiró, si fiquen les postes al terra, una manera també que pots fer és treballar i d'aquesta manera també, diguem-ne, interrompes el cicle. És una de les opcions que està. Però el que has comentat concretament no es planteja, perquè poder també perquè ens fixem molt en molts adults, que és on tenim els danys importants, i ens fixem menys amb les larves, que són, diguem-ne, danys més assumibles o menys importants. Sí. I a més, en el cas almenys de cultius de fulla, que són tan breus, el que pensem, la nostra hipòtesi, és que ells hivernen fora d'aquests cultius, no? Perquè, clar, al principi no hi ha el cultiu, o sigui, en plantes. Inclús vaig estar mirant l'altre dia un estudi que hivernen a sota d'arbustos o a sobre, diguéssim, o a sota de la fullaraca que hi ha sota aquests arbustos i tal, no? Clar, llavors, els ous probablement estan en allà, no estan en el cultiu. Per tant, tampoc tindria potser massa sentit tractar per les L1s quan realment el que penso és que els adults venen de fora, cap al cultiu, no? Sí, segurament. Aquí entenc que el que s'hauria de diferenciar entre les diferents espècies, perquè no totes tenen el mateix comportament. Ah. En el cas de Filotreta, que jo entenc que és la que és una de les que amb hortus ha fet de forma important. En el nostre cas, ho has comentat, em sembla que ho has comentat tu, que teniu un pic, em sembla que era el mes d'agost, si no recordo malament. El segon pic, sí. Teniu un pic. En aquell moment, diguem-ne, ens està atacant crucíferes, és un saltiró, diguem-ne, que afecta les crucíferes, i és un moment, diguem-ne, que també es coincideix que nosaltres comencem a sembrar les colzes. Llavors, una de les coses que també es diu sovint és justament doncs, intentar diguem-ne, no destruir aquestes crucíferes, perquè mentre siguin en aquelles crucíferes, diguem-ne, no tindran tanta intenció d'anar atacant-se la colza. Això seria en el cas de filotret. És una de les recomanacions que es diu habitualment. El que passa que nosaltres ens centrem molt més, ens hem centrat molt més en el que seria el saltiró gros, diguem-ne així. Sí, de fet, vosaltres utilitzeu les crucíferes com a planta trampa, no? Com a... Bueno, és una de les grans opcions que tenim, explorar això. Sí. Que no siguin la colza com a planta trampa, bé sigui en cultiu associat o bé sigui si estan, per exemple, en vores i així que ens atraiguin més el saltiró que pas la colza. És una de les coses que hem d'anar a explorar. Aviam, també hem de ser clars, és a dir, venim de no fa tants anys que teníem el problema solventat doncs, en productes insecticides com són els neonicotinoïds, que ara se'ls han prohibit, ara també tenim tractaments, és a dir, cada vegada més es planteja més la necessitat de buscar sistemes alternatius i diferents que abans no hi havíem caigut. Sí, està clar. Hi ha una altra pregunta que diu, bon dia, es podria fumigar amb terra de diatomees? Funcionaria? Ho desconec. Ho desconec. La veritat és que ho desconec. Vull dir, no, en aquest cas no puc donar resposta. Bueno, si no hi ha més preguntes, doncs, què et sembla, Joan? Deixem aquí. Sí, jo bueno, el que us havia dit abans, agrair-vos que m'hàgiu convidat a participar en aquesta sessió i bueno, esperar que hagi sigut diguem-ne, profitosa per tothom. Molt bé, t'ho agraïm molt i sí, evidentment que ha sigut molt profitosa. Moltes gràcies. I ja per acabar, només voldria recordar-vos que els que esteu inscrits, en breu, avui us passaran una enquesta que agrairíem molt que contestéssiu. D'acord? Doncs vinga, moltes gràcies a tots. Fins una altra. Adéu.